però avui qui guanya avui ja hi ha un premi. Us l'ensenyo? Sí? Sí? Cas. El premi d'avui és ni més ni menys, Ai. i és molt guapo, primer ordinador d'Apple, a l'Apple One. De quin color era? No us ho diré. Els Teletubbies. No és tan fàcil, eh? Lila, com es deia? Tinky Winky, Winky. winky. Verd, com es deia? Dipsy. Ja ho sé. Juganers, Aquest juguem és un programa d'entreteniment i tonteria. Però durant tota la llargada d'aquest projecte hem demostrat una hipòtesi. Hi ha un component que aixeca l'atenció de qualsevol joc. Un superpremi pel guanyador. Avui us portem al penúltim capítol del concurs de Què juguem, on 3 participants lluiten per un gran premi i per l'oportunitat de guanyar un encara molt més gros. La tensió es pot tallar en ganivet. Som-hi! A què juguem? Avui, per aquesta tercera fase i última abans d'anar a la gran final, tenim els grandíssims participants. Maria, què tal, com estàs? Hola, com anem? estem? Molt bé. Nerviós o què? Sí, però t'he portat unes galetes. Ens ha portat unes galetes. Heu portat alguna cosa vosaltres dos? Ara vindrà. Això és que ens estàs intentant comprar o no? No. No? Vale. Ostres, ara les provarem, eh? Moltes gràcies, eh? Això, quan ens porten coses, penseu quan veniu a Què juguem, porteu unes coses. Estarem molt contents. Iago, què tal? Bones, com què tal? estàs? Bon dia. Tot bé? Bé, tot bé. I Cèlia, com anem? Què tal? Tot bé? No hem portat Nerviosos? No he portat res. No heu portat res, eh? No, em sap greu. I com esteu ara, després de veure que la Maria ha portat unes galetes? Bueno, I us jugueu a anar a la gran final, on hi ha un superpremi que ara ja sabem. Una mica pitjor. ens haurem de posar més les piles, doncs. Si no, haureu d'anar una miqueta més a saco, Paco. Sí, sí. Us dic una cosa, si passeu avui a la gran final hi ha un superpremi, perquè guanya la gran final, però avui qui guanya avui ja hi ha un premi. Us l'ensenyo? Sí? Sí? Cas. El premi d'avui és ni més ni menys, Ai. i és molt guapo, que és l'Aventureros al tren Londres. Ja. Brutal. Us sona? Sí, Sí. tant. Aquest és un Aventureros al tren més petitet, més fàcil, més ràpid, molt guapo. Ole. Qui guanyi s'emporta això i, a més, a la gran final. Anem a jugar un joc que... Us haig de fer una pregunta abans de començar. Hi ha algú de vosaltres que sigui daltònic? No? No. Daltònica? Res? Ho teniu tot bé, això? Sí. Millor, perquè jugueu un joc que es diu Color Brain, un joc de colors. Ja podeu agafar les vostres targetetes, que tant d'interès teníeu a agafar, i encara us hem deixat tocar, Les podem i les mirar? mireu. Aquí veureu que hi ha colors. Tots són colors. Hi ha color de xocolata, i cada un té una mica més de referència també, fins i tot està escrit per si és d'algun daltònic o daltònica, doncs que ho pugui llegir i tingui una mica de referència, d'acord? Jo us faré unes preguntes. Per exemple, de quins són els 2 colors d'en Doraemon? Els heu de buscar, les deixeu cara avall i quan us digui ja les llegirem. Vale. Ah, d'acord. Vale. El primer de vosaltres que arribi a 7 punts, guanya. Anem a començar, d'acord? Anem a posar serios. Algú vol una galeta? Per començar? No. Sí. Jo millor que no, perquè si no et queda per aquí i és fatal. Primera pregunta. Vamos. Nervis? Sí. Amb 2 colors. Les persones amb daltonisme, quins són els 2 colors que més confonen? Tu tens clar, Maria? Ara potser m'equivoco, La pifiem. però tinc un amic que és daltònic i sempre se'm queixava una mica de veure-ho Jo tot també. marró. I no me'n recordo, sempre passava d'ell. Sempre passaves d'ell. És que aquest color no el sé, dic, bueno, i aquest tampoc. Quan surtis aquí el trucarà. Sí. I t'has de fer una abraçada. Jo tinc un col·lega daltònic. I què? Buah. I tampoc saps I no quins sé, colors. sempre va vestit negre per no liar-la, però... no ho sé. És una bona manera, de solucionar-ho. Aquí en tenim 2, Maria 2 i Cèlia 2. Gireu els colors, aviam si almenys... Mira, Uli. vermell i verd, vermell i verd, vermell i verd. Buah. Aquí hi ha algú que sabeu, eh? I exactament és vermell i verd. Veus? Molt bé. No molt som bé, tan molt bé, mals molt bé. amics. Ojo, Un punt per cada. Vale. Molt bé. En el joc normal de Color Brain es va fent un bote quan es guanya tothom, però aquí no. Fem punt a punt. Punt a punt. Podeu recollir els colorets. Segona pregunta. Amb 3 colors. Colors pels acudits picants, els macabres i l'humor amable. Que no diré l'humor quin és, perquè estic dient el color. Quins 3 has dit? Els picantons, els macabres i l'humor amable. Amb 3 colors. Aquesta està bé. No és difícil. Tu ja en tens 3, Maria, eh? Sí, n'hi ha Maria un- sempre va rapidet, eh? MC... Jo no m'ho jo n'hi ha un penso. que Porta Ja, galetes, va ràpida, mira, ja mira. bé, sí. No, però n'hi ha un que em fa dubtar, Sí, eh? Sí. Ara m'expliques quina Hòstia, és. jo no- n'hi ha Quina un et que fa m'està dubtar? veient. L'amable. Amable? L'amable és fàcil, no? L'amable és fàcil. Pues no ho sé, eh? No saps tampoc, eh? No.
Humor, El picant, a mi... humor blanc, seria l'amable. Val. Humor blanc. Sí, eh? El picant. Aixequeu, podeu aixecar? Vale, aquí, comencem ja. Jo crec que hi ha una persona que té els colors que toquen. Blanc, que ja tu a punt ja no te l'endús. Negre, aquí estem tet a tet. I vermell. I verd. Ser un vell verd. Sí, no? Picant. Hòstia. És que és el meu color preferit, o sigui que en cas de dubte jo sempre li aniré fotent el verd. 2 punts ja, 2 punts a 7, Ai, quina hora. A més, tu vas de verd avui, t'estan anant Sí, del no, color verd. sí, és que ja... Maria, Hòstia, estàs fent-ho molt bé, verd, estàs fent-ho bé. Aquest és el punt que hem donat de més per portar galetes. A partir d'aquí esteu tots igual, vale? M'encanten els jocs de taula, però això que no m'agrada gens, esperar que el meu col·lega acabi el torn. És lentíssim i et dona temps a fer de tot. Com per exemple, fer els anuncis de les botigues Mazón. A les botigues Mazón trobareu aquest joc i molts més, tant online com a les botigues físiques, a Bilbao i a les galeries Maldà. A la descripció d'aquest vídeo trobareu tota la informació. Us deixo que crec que ja em toca. Encara no? Amb un color. Hosti. La camisa de la dona del famós cartell de guerra We Can Do It. La camisa de la dona del famós cartell de guerra We Can Do It. Ai. La Maria va anar ràpid, però no sap segur. La Cèlia el té. Crec que sí. En Iago està allà, en Iago també. El tenim, girem. Blau, rosa. Blau, rosa. Jo ja ho sé. És blau. Ara... Algú de vosaltres ho té clar? Té un mocador també, crec. I... Jo no diria que és blau, Pot ser, sí, ara... Jo també. És blau fosc. Sí. Tornem a l'empat, 2-2. Sí. Tots tenen 2 punts, per tant, és blau. Vale. 3 colors. El logo de la llengua del Rolling Stone. El logo, en 3 colors, el logo de la llengua del Rolling Stone. Jo sabeu que algun cop d'allò és que està en castellà i ho estic intentant traduir ràpid. Has dit 3, oi? 3 colors. 3 colors, uau. Vale. Has vist només un color, tu, Iago? Sí. Ai. Tens uns segons encara per pensar. En tens pocs ja. Ja està. Tenim? Gireu les vostres cartetes, i si alguna coincideix. Coincideixen. Vosaltres heu ficat blanc, negre i vermell cada un, i exactament és blanc, vermell i negre. Molt bé. 3 puntets per cada un, Pau. Hòstia, ho farem emocionant, això, Això està molt empatat, Això està molt empatat. Un color. El color més habitual en les banderes dels països. El color que més posen a les banderes dels països. Un. Què haig de fer, Sobera? El teniu tots? Gireu. Vermell, groc. Vermell, groc. Hi ha algú que ha encertat? Algú ara mateix tindrà 4 punts? Que tots tenim 3. I és exactament el vermell! Per tant, Cèlia i Maria, 4, Iago, 3. Iago, aquí hem d'arrencar fort, No pot ser. Era el vermell. Un color, també. Aquest d'un color posa nerviós, Aquest posa nerviós perquè És teniu molts a les mans. tot o res. Primer ordinador d'Apple, l'Apple One. De quin color era? No us ho diré. Ai. Un color. Tenim la Maria, que la Maria és ràpida, Jo vaig ràpid. Iago i Cèlia. Això no vol dir que l'encerti. Gris, blau. Blau? Sí, Gris, blau. Blau. Hi ha 2 persones que es queden en 4 i un que es queda en 3, perquè era marró. Estava hecho de madera. Estava Hòstia, de fusta, tu. Què dius ara? De fusta. Mira. Hòstia. Van començar com van poder, tu. Fa 1.000 anys o així, no? Més o menys. Joder. Un color. Color del pèl més comú del món. Color del pèl... De pèl de cabell. De pèl de cabell. Més comú del món. Hòstia, no sé. Podríem mirar tots els que estem aquí. Sí. Menys en jo. Però, bueno, algú et queda, nen. Algú ja. Gireu. Marró. Serà arròs. O negre. Aquí el càmera ha dit un color, què has dit tu, Jo? Negre. I és negre. És negre. O sigui, seguim 4, Iago 3. Sí, hi viu molta penya, hi tenen tots els cabells negres. Aquí, a Àsia, sí, exacte. Sí. Aquest és bo, Aquest el podem saber tots i totes, Amb 4 colors. Els Teletubbies. No és tan fàcil, Jo potser 3 se'ls daria 100% segur, però... Els tenim tots? 4? No. Se li fa una rectificació d'últim moment, últim segon. Doncs clar, Maria, Sí, podria dir els noms també. Pots dir els noms i tot, La Maria va cap als 5 punts, Vale. S'acosta cap a la gran final, això, Gireu els colors.
Groc, lila, verd i vermell, tots coincidiu. Lila, com es deia? Tinky Winky, Winky. winky. Verd, com es deia? Dipsy. Sembla sí. Groc. Lala. De vermell? Po. Po. Aprovats. 5 a Maria, 4 Iago i 5 Cèlia. Hi ha dues persones que estan a 2 punts. Iago, Li he de fotre la gas. cosa va que o fallen o si Sí, no, sí. fotut ho tens, eh? Merda, va. Dos colors. El vestit de la princesa Fiona de Shrek. 2. 2 colors. El vestit de la princesa Fiona de Shrek. O sigui, Dos, Hòstia, jo li recordo la Dos. cara, però el vestit... han tingut un molt clar. Uau, doncs... Jo m'agrada... Vam, aquí no hi ha comodí de trucada, no? És que al gran final tindrem comodí de trucada. Ole. En sèrio? Sí. Hòstia, han tingut un molt clar. 10 segons. Jo no en tinc cap de clar. No. Iago li falta una carta. Sí, sí que em falta, sí. Tenim, gireu els colorets, fet color brain. Mira. Aquí hi ha una combinació estranya. La Maria, groc i blanc, Iago, blanc i verd, i Cèlia, verd i groc. O sigui, un dels colors hi serà. Falta saber Verd quin. segur. Hi ha una persona que té punt. Clar, no pot ser els 3, perquè aquí hi ha una barreja. El groc hi és, I el verd també. i el verd també. Vamos. Per tant, verd i groc, Cèlia es posa al capdavant amb 6 puntets. Això és match point, eh? 6 punts que li poden fer match point, si no és que falla M'agrada molt justament. aquest joc, eh? Estem en aquest joc, no? Ara sí, ara que estàs més tranquil·la, no? Per tant, estem, si no recordo malament, 6 punts la Cèlia, 5 la Maria i 4 en Iago. Iago, tens el número 4 en la teva samarreta, esperem que no sigui ja Espera, jo una crec que em predicció, i quedaré tens el aquí, 4 ja. a les cartes. Si t'hi fixes a darrere, és un 4 el que tens a darrere de les cartes. Tu tens un 1. Queda un punt per guanyar. Ara no és fàcil. Tot està preparat. Un color. Dàlmata recent nascut. Color del dàlmata recent nascut. Cèlia ho té. Cèlia pot guanyar amb aquesta carteta i anar-se'n a la gran final. Gireu les cartes. Poseu aquesta. Hauran guanyat o no? Els dàlmates quan neixen són totalment blancs? Totalment negres? Són rossos? Són calvos? Els dàlmates quan neixen són totalment blancs! Vamos! Aplaudiment, aquí ens quedem amb 5 punts i 7 punts, per tant la Cèlia guanya aquesta semifinal, per tant s'endú ni més ni menys Estic que amb il·lusió. l'Aventurers del Tren Londres, per tant te'n vas cap a Tiqueto Londres i te'n vas cap a la gran final. Uau, quins nervis. Ara sí que estic nerviosa. Ara comences a estar Jugarem nerviosa, això? no? Jugarem això? No jugarem aquest joc. Aquest m'ha anat molt bé. Per què no Aquest juguem no, això? Aquest no, perquè ja hi he jugat. Però bueno, us ho ha passat bé? Molt, molt. Maria, Sí, sí. Iago, Cèlia? Home, sí. Home, sí, no? Home, sí. Doncs res, ens veiem a la gran final i vosaltres ens seguim veient. Sí, Gràcies home, per i tant. venir. Tu, Moltes gràcies Un per venir. plaer. Gràcies a vosaltres. Que vagi molt bé. Ens despedim allà sempre. Adéu. Vinga.